Benvinguts a la Bressola, les escoles catalanes de la Catalunya Nord. Aquesta setmana ens trobem a Perpinyà, a l'Escola Bressola de Sant Galdric. Fundada per Úrsula Ferrer el 1979, té per objectiu principal la recuperació lingüística del català i de la cultura catalana, com la resta de Bressola. Es practica una pedagogia oberta i viva, oberta sobre els nens i nenes, la seva personalitat i les seves necessitats. S'afavoreix la responsabilització dels alumnes en particular mitjançant classes verticals a les quals es troben nens i nenes de diverses edats. La Bressola considera l'escola com un lloc de vida i s'afavoreix particularment la creativitat. La classe dels somnis és una de les d'aquesta Bressola. Són els nens que cursen CE1, que equival a segon de primària. Aquesta setmana hem estat amb ells. Què et sembla, Edu, si els presentem? Perfecte, Aleix! Doncs mira, així és com es defineixen ells mateixos. En León és molt amic d'en Maxança, li agrada jugar a rugby, parla molt fluixet i ha anat a Tailàndia i té un restaurant a Cotlliure. La Judit fa coral, és bonica, té els cabells ondulats i és la companya de l'Alià, riu per res. En Tomàs té una germana que es diu Emili. És manyac, fa futbol i judo i fa dibuixos molt bonics. L'Alià és molt amiga de la Judit. Ha vingut de l'escola de Nyils. Fa moltes carotes, fa riure, però de vegades en pipa. És bonica. En Jeremy té un germà que es diu Pol i va a CM2. Fa futbol, fa ganyotes amb la cara i és un espia que vigila tothom. En Marc té un germà que es diu Jordi. Fa rugby a Bages. És fort en matemàtiques. Li agrada molt el gos de l'Àxel i juga molt a la botiga. Doncs en Maxança té una germana que es diu Coralí. És molt company del León. És un pallasso. No s'està mai quiet i juga molt a l'illa del pati. L'Àxel és molt amic de Nicolàs. Fa rugby a Bages també. Porta ulleres i li agrada Star Wars. En Batista és el net del Jordi Barra, el cantant de Catalunya Nord. Té una germana que es diu Justina. Té els cabells pèl-roig, acaba els treballs molt ràpid i canta molt bé. La Julie és molt bona companya. Té una germana que es diu Audrey. És bonica, els seus cabells són llargs, li agrada saltar a corda i fa esgrima i piscina. En Zac és al·lèrgic al peix. Té dues germanes, la Clara i la Jana. És el millor porter de la classe. Viu a Cabestany, fa tennis i toca la guitarra. En Valentí porta ulleres. Li agrada portar els cabells llargs. Fa circ. Es va fer un forat al cap i li van posar punts. Li agrada jugar a la diana. A en Maxima li agrada molt jugar a futbol. Li agrada fer col·leccions de cromos. Té dos germans que es diuen Stefan i Jonathan. I és molt musculós. La Lisa té un germà que es diu Matías i una germana que es diu Pauline. Porta els cabells curts, fa piscina i música. Viu a Millàs. En Matís té un germà que es diu Gabriel. Fa futbol, viu a Pià, dibuixa molt bé i sap ucraïnès. En Nicolàs té una germana que es diu Lisa. Fa rugby i judo. Quan riu li surten forats a les galtes. És manyac. Ei, Aleix, que ens deixem a la mestra. Tens raó, Edu. És la Mireia, que viu amb la Cati a Illa de Tet. Té 25 anys i li diuen Mimi. Doncs vinga, què et sembla si ens endinsem a veure la classe dels somnis? Perfecte, anem a veure de quin espai disposen. La classe és un barracó. Es troba a peu pla del pati i té finestres a dues bandes i una porta que comunica amb la classe del costat. A un extrem de la classe hi tenim la pica on podem netejar els pinzells i les pintures amb aigua i a l'altre hi tenim l'ordinador, on molt sovint veiem pel·lícules i escoltem cançons aprofitant les noves tecnologies. A l'esquerra de la pissarra hi tenim la roda del temps on cada dia es va indicant el dia que és avui, ahir, l'endemà i els mesos, etc. A la dreta hi trobem la llista dels càrrecs, que cada setmana canvien i es van rotant. A sota hi trobem el menú del dia. Un menú que cada dia es copia del full oficial i que es tradueix del francès. A les parets hi trobem els murals dels treballs que s'han anat realitzant, com aquí que hi trobem els còmics que han anat fent la classe dels somnis. Ep, i no t'oblidis del racó del trencaclosques, on passem bones estones. I què ens ensenya la Julie? Un envàs de llet amb una mica de mal estat. Un dels productes Etiquetats en català. que podem trobar a la botiga dels somnis, on els nins i nines de la classe practiquen el càlcul comprant amb euros. Doncs la botiga és el resultat d'un dels projectes que ha engegat aquest curs la Mireia.
Tot va començar quan alguns nens i nenes jugaven a comprar. Més tard, alguns van començar a fer cartells com Sabem Pa o Mobles Ikea. Així doncs, la Mireia va pensar que els hi proposaria de crear una botiga i vet aquí el projecte. La botiga no és l'únic projecte que han treballat aquest any. En l'àrea de matemàtiques també han treballat la mesura i la mesura del temps. La Patum, la festa de Berga, una manera de treballar les danses i les tradicions catalanes. Pel que fa al medi natural, han treballat les vaques i els volcans. Tal com ens ha explicat la Mireia, un dels projectes que estan treballant ara és la prehistòria. Així doncs, vam decidir que podríem emmarcar la nostra intervenció en aquest tema. Tot seguit us explicarem de què es tracta. Però abans cal que fem un cop d'ull a l'horari. Cal recordar que els dimecres a l'estat francès és festa a les escoles. I per tant dividim la setmana en dilluns i dimarts i dijous i divendres. Per cert, que aquest dimarts tenim excursió a Taltaüll. Per tant, la Mireia ens va reservar la tarda del dilluns i bona part del dijous i del divendres per realitzar la nostra intervenció. Intervenció que dividim en dues parts. Una primera el dilluns, on presentem una sèrie de materials als nens perquè intentin fer instruments de l'estil dels prehistòrics, i una segona on els hi presentem els instruments ja en l'actualitat, com han anat evolucionant, bàsicament els de percussió, i els hi proposarem fer una activitat en què podran tocar-los i interpretar alguna peça. Doncs comencem la setmana. Com cada dia, el primer que faran els somnis és triar una cançó del cançoner per intentar cantar-la seguint la lletra. Que no pensis tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. El projecte de la botiga del que us estàvem parlant abans va despertar tots els nens ganes d'anar a comprar en una botiga de veritat. Avui era el dia de provar-ho, però abans d'anar al supermercat decidirien quines coses havien de comprar per poder fer l'esmorzar de 15 dies. Xocolata! La llet ni és una cosa... Juli. Xocolata. Xocolata. És per aquí, és a veure, pensem. No. Pel cicle 2, molt bé. Quantes classes fem a cicle 2? 3 classes. Com, Alià? Igual? Igual a 20. Algú més sap una altra manera per fer les matemàtiques, Marc? 3 vegades 7. 3 4 7. Exacte. Però és com això. Això És vol dir vegades. 3 vegades 7 són igual a 21. En ordre per parella, sisplau. Qui tu tens parella? Sí. No, espera't, un moment. Només portem 15 euros, eh? I hem de comprar tot això? Hem de calcular quan valen, eh? I quan valen 16 paquets? Juli, hem vist Magdalena? I si tenim 1 euro en 21 i només portem 15 euros, podem comprar 16 paquets? Vols dir? A veure, què farem? No? Per què no? Perquè 16 és més que 15. Ah, No podem. Por els rius d'en Babilón alegrarem seure i vam plorar, tot recordant Zion. Dilluns a la tarda, després de l'assemblea, és un bon moment per experimentar i crear. No ho veus així? sí, és genial.
Proposarem als nins que revisquin l'època dels prehistòrics i facin volar la imaginació perquè construeixin instruments. Del paleolític, què sabeu que feien els homes del paleolític? Aixequem la mà. Què feien allà? Mataven. Amb què? El més important, amb pedres. Amb pedres. Amb pedres, llances, i la cosa. I feien danses, i feien trampes. Jugaven? No. Jugaven a la pilota? Ah, no jugaven? No? No hi havia nens com vosaltres? No hi havia nens o què? I amb què creieu que jugaven? Amb pedres. Sí, pedres, fusta. Amb pedres rodones, potser del riu, no? Perquè no teníem toca corones. I s'apinyaven al riu amb els peus. I creieu que feien música? Sí! I tambors en feien? Sí! Picaven? Feien soroll? Dibuixaven també! Què faríeu amb les coses que tenien els prehistòrics? Guitarra! Una guitarra? Bateria! Una bateria? Sencera? Com faries la bateria? Va, imagina't, amb pedres i fusta, com la faries tu? Jo ho sé! Amb pells, com ho faries? A l'horta. Què és teu? No cal cridar. Un moment. No cal cridar. M'està explicant ell. Saps quan construïen els pots per menjar? Prendrien una, feien sobre i foten por. Molt bé, hem portat materials dels prehistòrics i vosaltres fareu la flauta, els timbals, vale? Tots els prehistòrics, sí? Això que em faig el xampó! La Maria de l'estrena s'ha canviat el pentinat i ara balla la sardana amb un ritme africà. La Maria de l'estrena no sap bé el que li ha passat. Si li va el rock i el reggae o és que algú li ha inflat el cap. Cal que pensin que el material que tenen l'han trobat a la naturalesa. Per exemple, com si els tubs de cartró fossin ossos d'animal. Canyes o plantes, que el paper de seda fossin pells d'animals. I els taps, pedres i llavors seques de tot tipus. Del rock dur va passar el reggae quan l'esca ja no es portava el hip-hop i el rap. Mira com es mou, mira-la com balla. Mira com es mou, mira com ho balla tot. Aquesta és la sala de la casa. Se la cerca la palanita. Però no la tenim aquí. No. Abans de sortir al pati i per poder espartinar, els vam fer tocar un ritme amb l'instrument que havien creat. Molt bé, ara un que en faci un altre. Ja pots anar, ja pots agafar el patinar i marxar al pati. Ara tu, Mari. Molt bé, molt bé. A veure què fas. Molt bé. No estem tot ben fet. Va, vols repetir un ritme que et piqui jo? No, alguna que... Repeteix això. De la prehistòria o de la gènere, que se la sàpiga. Molt bé. Molt bé. Va, un altre. Vinga, va, tomàquet. Hombre, amb estèreo i tot, amb dos mans. Molt bé, molt bé. Està molt bé. Va! Molt bé! Molt bé. Ara, Jeremí. Vinga. Amb agressió, amb tu personal i tot. Molt bé, vinga. I Tomàs? És de la classe, Molt bé.
Ens anem d'excursió al Taüll. Amics dels maigs i rialles, no ens deixem enganyar. Sota l'asfalt i a la terra, mare de vida i menjar. Crues i falsos profetes del sol per urbanitzar. La terra per qui la treballa i cap casa sense habitants. Que la lluna abraci constant somnis fràgils fàcils de tancar. Que s'acabi l'això no pot ser. Alto en saps i ja no hi calleu que veniu de l'or. Agroecològics d'acord, que si la befa i la mofa contra les cordes va la ceba i toquen botons la carxofa. Quanta roba i poc sabó, si ves, i tan neta que la volen. I la gallina ha dit que prou, que cap gall no la farà fora. Que la lluna abraci constant somnis fràgils fàcils de trencar. Que s'acabi l'això no pot ser. Alto en saps i ja no hi calleu que veniu de l'or. Taronja Estabel! Que la lluna abraci constant somnis fràgils fàcils de trencar. Que s'acabi l'això no pot ser. Alto en saps i ja no hi calleu que veniu de l'hort. Sempre vens de l'hort. I dimecres a l'estat francès les escoles no fan classe, així que els alumnes aprofiten per fer activitats extraescolars. I el dijous altre cop cap a l'escola. Com va anar la cosa? Van presentar els instruments, de més simples a més complicats, explicant de cada instrument les seves propietats i funcions. I aquests instruments són iguals que els que ha portat el Dani? No! Com que no? Ja. Qui diu que no són iguals? Per què no? Ja. Perquè hi ha Per això ho dius tu? A mi m'agraden més els vostres. I què vol dir veritat? Aviam. Què és veritat? Bé, aquests són de veritats, Expliqueu-m'ho millor perquè no ho acabem d'entendre, Aquests són claus. Només una cosa, hi havia aquell tambor que ens ha ensenyat abans el Marc. Què li passava a aquell tambor? Com es picava? Amb les mans i fa soroll, no? Doncs mireu. Aquest també es pica amb les mans i fa soroll, també és el mateix. Sí, no fa pas el même soroll. Per què no fa el mateix soroll? Per què no fa el mateix soroll? Per què no fa el mateix soroll? Aquell, el que hi havia a sobre, el paper verd, què era? Paper? De? Això és plàstic. I això què és? Això... Pell! Molt bé, Marc, pell. Com feien els prehistòrics. Pell de serp. Amb pells d'animals que caçaven, no? Pell de serp i d'iguan. Bueno, això No sé, jo no sé si aquí hi ha una... A veure, hola, serp? No, diu que no és una serp. Han anat provant diferents pells, des de prehistòrics començaven a utilitzar pells per fer instruments i han anat veient quins sons fan. I finalment han decidit que aquest instrument hi posarien aquest tipus de pell i en dirien... En dirien uns bongos. Això es diuen bongos. Però no només això, oi? No, entre explicació i explicació vam introduir diferents conceptes. Agut, greu, fort, fluix, ràpid, lent, curt i llarg.
que les notes també poden ser unes més ràpides i les altres més lentes? A veure. Pot ser o no? Sí, hi ha ritmes! Hi ha ritmes! No, però jo dic com es classifiquen les notes. Heu dit fort i fluix, agut i greu, I ràpid i lent també, no? Pots tocar més ràpid? Sí, pots fer. No pots fer. Llargues i curtes. Són més ràpid i més lentes. Jo ara us he ensenyat, també m'heu dit fort i fluix, que també pot ser. Això és... I això? I greu i agut, això. Aviam qui em sap dir quin és el greu i quin és l'agut. Però vull que m'aixequeu la mà. No vull que ningú xerri abans del compte, no? Provem-ho? Provem-ho? I m'aixequeu la mà i aviam, qui m'ho digui. No? Els que han aixecat la mà. Ja, Marc. El greu i agut. Aviam. Greu i agut. Que estiguem tots d'acord? Sí? Tots esteu d'acord amb el que diuen? Greu i agut, sí. Greu i agut? Greu i agut. Ho heu fet molt bé. El greu? I l'agut? Val? Que em fan mal les mans i si has de tocar una hora seguida, què fas? Doncs piques amb les baquetes. I com sona això amb les baquetes? Sona també més fort. Clar, una cosa és picar amb la mà i l'altra és picar. L'Àxel toca una mica. Que toqui una mica, què vas fer? L'Àxel. On és? Ah, aquí baix. Toca alguna cosa. Això com es diu això? Com es diu això? Com es pot dir? Mira, T'hem dit abans. no m'heu escoltat abans. Ah, això és un tambor, la bateria seria si ho toqués tot alhora. Això sol. Està sol. Un tambor. Vinga. Voleu que toqui una mica? Ai, jo no en sé pas de tocar, Aviam, com es diu això? Doncs vinga, va, us ho heu guanyat, home, que toqui una miqueta. Caram, d'aquesta manera els nins van fer les seves classificacions per materials, segons com sonaven, la seva forma... Finalment vam poder comprovar en pròpia persona com es feien sonar aquests instruments. Ja ho has provat, tu ja ho has provat? Vinga, anem passant. No, poseu-vos ben fila. Jo si puc aquí. No, home, sense escopits, No, la cua, t'has posat a la cua. No t'has posat a la cua. Sí, però us heu de posar a la cua. Sisplau. Tots en fila, i calladets. No tenies res les fet. Aviam. No tenies res. Ni A la tarda i després d'una migdiada, els nins es van separar en dos grups, de tal manera que cada grup va preparar una audició. Bé, de fet, uns van fer una cançó acompanyada de ritme. I els altres, un ritme força complex. Divendres la Mireia havia preparat una activitat en què els nens anirien pels carrers del voltant de la Bressola a dibuixar els pisos i les finestres de les cases que hi ha, per així intentar treballar el concepte de la multiplicació. Miro enllà i res del que veig fa que vulgui continuar. Ens vam dividir en grups petits, un el Dani, l'altre la Neus, l'altre jo i la Mireia amb un altre. Vull canviar, sento una llum dins meu que volta i seguirà, punxant-me fins que vulgui mirar el meu món, el que jo he fet, el que m'ofega, el que per tu he de fer fora. He de fer fora. Dibuixaré un lloc amb el teu nom, on ni mil cares t'esborren el record. Dibuixaré un lloc que no has vist mai, on res del que t'he fet no faci mal. Ho sento, només perdona. I què vau fer després, Neus? Vam treballar diferents conceptes de la percussió i de diferents instruments musicals. Com va anar?
Mentre uns miraven un PowerPoint dels instruments de percussió, els altres retallaven i classificaven instruments segons el seu propi criteri. Clar, així podíem observar diferents maneres de classificar, que no són les de sempre. Per acabar el nostre pas per la casa de la Bressola, vam voler fer una mostra de les cançons i els materials de percussió que havien estudiat. Així, uns van mostrar el ritme complex i altres la cançó a la resta de la classe. Molt bé! Molt bé! Hi ha racons que em porten sempre vells records del que he viscut. N'hi ha que no semblen el que eren, uns no hi són i uns s'han perdut. Són memòries plenes de tendresa, de nòvies i amics que em van donar amor. Alguns són morts i alguns són plens de vida, i els he estimat amb tot el cor. Però de totes les persones no n'hi ha cap semblant a tu, i és que fas que l'enyorança perdi força. Si et miro als ulls, tinc molt clar que mai perdré l'afecte per coses i gent que em van fer el que sóc, i tot i que sovint pensaré en elles, t'estimo a tu amb tot el cor. Tinc molt clar que mai perdré l'afecte per coses i gent que em van fer el que sóc, i tot i que sóc